Hola, jo sóc la Bàrbara i avui anem a fer un experiment per descobrir el fenomen de la tensió superficial i la polaritat de la molècula de l'aigua. Sabíeu que si deixem caure petites gotetes d'aigua sobre una moneda es forma una cúpula? Va, anem a provar-ho. Necessitareu una moneda, un contagotes i una mica d'aigua. Agafem la moneda i la posem damunt del gots. Així ho veurem tot millor. Ara agafem el contagotes i agafem una mica d'aigua i a poc deixem caure les gotes al damunt de la moneda. I no oblideu de comptar-les, que el repte consisteix a veure en quantes gotes tindrem al final. D'acord? Vinga. 8, 9, 10. Fixeu-vos que les gotes es van juntant entre si, sembla que s'atreuen. Per què passa això? La molècula de l'aigua, que està formada per H, hidrogen, i O, oxigen, té un caràcter polar. Què vol dir això? Que els seus electrons estan distribuïts de forma desigual a la molècula, s'acumulen més sobre l'oxigen i menys sobre l'hidrogen. Per aquest motiu, podem dir que hi ha una càrrega parcial negativa sobre l'oxigen i una càrrega parcial positiva sobre l'hidrogen. Per això les molècules d'aigua s'atreuen entre si, ja que l'extrem positiu d'una molècula atreu el negatiu d'una altra. I així d'una altra i una altra i una altra. I per això, cada vegada que anem afegint gotes sobre la moneda, aquestes no es mantenen separades, sinó que s'adjunten en una única gran gota, aquesta cúpula gran que estem formant. Portem unes 30 gotes i encara no ha vessat l'aigua. A veure, per què passa això? Resulta que a la superfície s'ha creat com una petita membrana elàstica que està en tensió. Això és el fenomen de la tensió superficial. La tensió superficial exerceix una força d'atracció sobre les molècules. Totes les partícules de l'aigua tiren cap endins, però evidentment aquesta força té un límit i per tant, si seguim afegint gotes, arriba un moment que la força ja no és prou gran per mantenir-les totes unides i és quan cau l'aigua. A nosaltres ens ha passat amb 38 gotes. I a vosaltres?